Hola, bon dia des de la plaça de la Verge a València. Avui, festivitat de la Verge dels Desemparats. El canal Nutrició Valencià es va oferir en directe i en primer lloc la missa d'infants i després, al voltant de les 10:30 del matí, el trasllat de la Verge de la Mare dels Desemparats de la seva basílica fins a la Santa Església Catedral. Com cada any, quan s'acosta este dia, segon diumenge de maig, València s'arregla, se prepara, s'engalana, se vist de gala especial, sobretot en esta plaça de la Verge, per a celebrar la gran festa de la Mare de Déu dels Desemparats. Com vostès poden veure i poden comprovar amb les imatges que els oferim, el públic, la gent, ompli de gom a gom completament esta plaça de la Verge. I avui, diria jo, des d'hores més abans, inclús que altres anys. Jo recorde que l'any passat, per exemple, també ens oferíem este mateix acte, la missa d'infants, i al voltant de les 7 del matí, que era quan hem vingut nosaltres així a la plaça de la Verge, hi havia gent, però no hi havia tanta gent com avui. La missa d'infants és un dels actes que es celebren este dia. Abans s'ha celebrat la missa de descoberta a les 5 del matí, a les 10:30 tindrà lloc el trasllat i després de la vesprada la processó. Esta missa d'infants que en aquesta ocasió va celebrar el bisbe administrador diocesà, Rafael Sanus, ja que està al lloc vacant d'aquest bisbe des del desgraciat accident que va deixar, com vostès saben també, sense vida a l'arquebisbe de València, Miquel Roca. Tenim a nosaltres a Ferran Salom, que se va encarregar de dur a tots vostès els moments més interessants d'esta missa d'infants. Bon dia, Ferran. Bon dia. Un any més en tots vostès, com ha dit Paco Nadal, per portar-los a les seves cases i als seus llocs esta missa d'infants que cada any, des de l'any 1955, té més assistència, més participació i està tenint cada vegada més valor entre tots nosaltres, els cristians de l'Església de València. Dins del momentets donarà començament la Santa Missa, sempre oberta per l'Ave Maria del Mestre Romeu, que, com altres anys, interpreta l'Orquestra Municipal de València, el Cor Infantil Joan Bautista Comes, cors de centres religiosos d'ensenyança i tots junts baix la direcció del mestre en Josep Miquel. Hem de dir que no és la primera vegada que un bisbe auxiliar, administrador diocesà, presideix esta missa d'infants. És veritat que la gran força de don Marcelino, de don José María García La Higuera i de don Miquel Roca Cabanelles pues està ahí present encara, però altres anys l'han dit per les mateixes circumstàncies, no per accident, desgraciadament. Don Rafael González Moralejo, don Jesús Pla Gandia, i aquest any, com bé han pogut dir a veure, presideix la celebració eucarística don Rafael Sanus Abad. Un any més, esperem celebrar junts esta festa. Nosaltres que tal vegada en més de 4 dies ens sentim abandonats, desemparats, i busquem aquesta paraula d'esperança, d'apoyo, per tirar avant en el nostre camí per la vida, en el nostre camí per la fe, en el nostre camí per fer de la nostra terra, de les nostres gens, una terra de pau, unes gens de convivència i tolerància. És el rector de la Basílica de la Verge dels Desemparats, don Basilio, qui està dirigint unes paraules per a preparar l'ambient previ a l'inici d'esta Santa Missa. Esta Madre Universal, que en Valencia, durante más de 5 siglos invocamos con el título hermoso y consolador de Madre de los Desamparados, el artista, con mucho acierto, la ha colocado en el centro del retablo floral. La Santísima Virgen María, como cada madre en su propio hogar, está en el centro. Es como el corazón de la humanidad redimida, de la nueva humanidad. Iniciamos en este momento la participación en la misa de infantes. Que esta buena madre que Dios nos ha dado intercede especialmente por nuestros niños, protagonistas en este acto extraordinario. Son los más débiles, los más desvalidos, los más desamparados frente al clima materialista y neopagano que dolorosamente está invadiendo muchos sectores de nuestra sociedad.
que esta buena madre intercede especialmente por nuestros niños, esperanza de un mundo mejor, para que al encontrarse con su Hijo Dios en la Eucaristía, donde se hace presente, se hieren sus corazones del fuego de un amor nuevo que Él ha traído a la tierra y queden capacitados para ser los constructores de un mundo moral más hermoso. Que esta sociedad deshumanizada en que estamos inmersos se transforme en una sociedad civilizada, de auténtico progreso, donde reine la paz, la alegría, la esperanza, la verdadera fraternidad. Al matí cap al llevant, quan naix el dia, les campanes van dient Ave Maria. quan és migdia i allà al ponent, alabat siga sempre el nom teu, Santa Maria, Mare de Déu. Comença ara la missa. Gràcia i pau de part de Déu el nostre Senyor. Germans, preparem-nos a celebrar els sants misteris reconeixent els nostres pecats. És el moment de demanar-li perdó a Déu i ajuda per continuar vivint Jo en cor confieso i mans ante Dios netes. Todopoderoso Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per la meva culpa de pensament, paraula, obra i omissió. Per això, demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu, nostre Senyor. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén.
Senyor, ten pietat. Senyor, tingueu pietat. Cristo, ten pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, ten pietat. Senyor, tingueu pietat. Gloria a Dios en el cielo y I a la terra, pau pels homes que estima el Senyor. Vos alabem, vos beneïm, vos adorem, vos glorifiquem, vos donem gràcies per la vostra immensa glòria, Senyor Déu, Rei Celestial, Déu, Pare Omnipotent, Senyor, Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anell de Déu, Fill del Pare, vos, qui lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos, que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos, que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim, Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. I Déu Déu, escolta la nostra Pare veu. de misericòrdia, als qui venerem la Verge Maria amb l'entranyable títol de Mare de Déu dels Desemparats, concediu-nos que, protegits per Mare tan bona, mai no nos sintam desemparats de la vostra bondat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que a vos viu i regna en la unitat de l'Espírit Sant, Déu, per sigles de sigles. Amén. I després d'aquest començament en els ritos inicials de la Santa Missa, ve el moment d'escoltar la paraula de Déu. Escoltem-la amb goig. És la primera garantia de que Déu després escolti les nostres veus. La nueva creación, que es el proyecto definitivo de Dios. La primera La lectura Santísima del llibre Virgen de María, l'Apocalipsis por su inmaculada concepción, su mos maternidad revela divina y su el gloriosa projecte asunción, definitiu de Déu. pertenece ya Un a cel esa nou, vida nueva. una terra nova, María, pura sense criatura, plors, glorificada en llàgrimes cuerpo y alma en el cielo, ni dols. ha participado ya Amb plenamente tots de la busquem resurrección de su un Hijo lloc, Dios, un lloc Salvador del mundo. que ja treballem Por eso es en aquesta nostra nuestra esperanza. treballada vida. Por el desierto de la vida caminamos todos, consciente o inconscientemente, con nostalgia de la patria. Con nostalgia y también con esperanza. Lectura del llibre de l'Apocalipsis. Jo, Joan, vaig veure un cel nou i una terra nova, perquè el primer cel i la primera terra han passat i el mar ja no existís. I vaig veure la ciutat santa, una nova Jerusalem, que baixava del cel de part de Déu, engalanada com una nòvia que s'adorna per al seu espòs. I vaig sentir una veu forta procedent del sitial que dia: és el tabernacle de Déu entre els homes, perquè acamparà entre ells. Ells seran el seu poble, i aquell que és Déu amb ells serà el seu Déu. Els eixugarà les llàgrimes dels ulls, i ja no hi haurà mort, ni dol, ni plors, ni pena, perquè les coses d'abans han passat. I digué el que estava sentat en el sitial: mireu com ara faig noves totes les coses. Paraula de Déu. Vos alabem, Senyor. És un xiquet membre de l'Escolania de la Mare dels Desemparats.
Gloria a en lo María, alto de flor la del cruz, amor, lirio antes escogido de mi morir Señor. por nosotros. El La acto más segunda lectura trascendental de la historia, Jesucristo, el Hijo de Dios, proclamó es solemnemente de la carta la del apóstol maternidad Pau espiritual de María sobre als todos los fidels hombres. de la Iglesia de Roma. Para una madre, más que los piropos, lo que le llega al corazón y la llena de alegría es que sus hijos se quieran, se ayuden, vivan como verdaderos hermanos. Nos lo recuerda San Pablo en la carta a los romanos. Un viure en sinceritat, la Lectura caritat i l'amor amb de la tots. carta de l'apòstol Sant Pau als romans. Germans, que el vostre amor siga amor del bo. Avorriu el mal. Adheriu-vos al bé. Com a vos, germans, ameu-vos els uns als altres i a tots com a vosaltres mateixos. A l'hora d'actuar, no sigueu descuidats. Sigueu fervents d'esperit i serviu sempre al Senyor. Que l'esperança vos doni optimisme. Sigueu valents en la tribulació i perseverants en la pregària. Feu-vos solidaris dels cristians que passen necessitat i acolliu els forasters. Paraula de Déu. Vos alabem, Senyor. Això és el que deu de distingir sempre a tot cristià en este món. Les coses ben fetes davant de Déu i per tots els demés. Anem a escoltar ara la paraula de Déu en l'Evangeli tret de Sant Joan El Senyor siga a vosaltres. i amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, prop de la creu de Jesús, estaven sa mare, la germana de sa mare, Maria, la de Cleofàs, i Maria, la Magdalena. Jesús, veient sa mare i al costat d'ella el discípul que tant volia, digué a sa mare: «Dona, ací teniu el vostre fill». Després digué al discípul: «Ací teniu la vostra mare». I des d'aquella hora el discípul la va acollir en sa casa. En aquel tiempo, junto a la cruz de Jesús estaba su madre, la hermana de su madre María, la de Cleofás, y María Magdalena. Jesús, al ver a su madre y cerca al discípulo que tanto quería, dijo a su madre: «Mujer, ahí tienes a tu hijo». Luego dijo al discípulo: «Ahí tienes a tu madre». Y desde aquella hora el discípulo la recibió en su casa. Palabra del Señor. Gloria a ti. Gloria a ti, Señor Jesús. Y vamos a escuchar ahora las palabras de don Rafael Santos. Anem a escoltar en estos moments les paraules del nostre bisbe. Germans tots, permitidme que empiece esta homilía con un recuerdo entrañable a nuestro querido y señor arzobispo. Él profesaba una devoción tierna y honda a la Virgen de los Desamparados y cada año celebraba con alegría y con entusiasmo esta fiesta que nosotros le dedicamos. Confiamos en que la Santísima Virgen le haya concedido el amparo definitivo. Él estará presente entre nosotros en la oración y en el recuerdo. Desde el despuntar del alba, cuando la Basílica ha abierto sus puertas para celebrar la misa de descoberta, hasta que la noche caiga sobre los últimos devotos que se despiden de la Mare de Déu dels Desamparats, todo este día está iluminado por el entrañable amor que une a los hijos con su madre. Hoy, con profundo gozo y desbordante alegría,
la Iglesia de Valencia honra a su madre, a la que aclama con el dulce y entrañable título de Madre de los Desamparados. Los redimidos por Jesucristo, los que formamos el pueblo santo de Dios, celebramos las fiestas de la Virgen con la festiva y regocijada alegría del niño que, como en un juego, busca con sus ojos la mirada de su madre y se sorprende al encontrarla siempre mirándole y sonriéndole. Y las celebramos con el profundo gozo del creyente que vuelve los ojos a María y al verla, solo al verla, contempla asombrado y agradecido las maravillas que Dios ha realizado por medio de ella en favor de los hombres. Mirar con ojos de fe a María, la Madre de Dios y nuestra Madre, es contemplar el amor que Dios nos tiene y nos revela y da a conocer cuando la larga historia de la salvación alcanza su plenitud y su culmen en la encarnación del Verbo. Mirar con ojos de fe a María es verla en el momento de la Anunciación, es verla y mirarla escuchando las palabras que vienen de Dios y brotan de los labios del arcángel Gabriel, es verla esforzarse por entender esas mismas palabras que a un tiempo llenan de gozo el corazón y despiertan inquietudes y preguntas. El corazón de María se llena de gozo al oír de parte de Dios el mensaje que anuncia la salvación para todos los hombres. Concebirás y darás a luz un hijo, le pondrás por nombre Jesús, será grande, se llamará Hijo del Altísimo. Y el corazón de María rebosa del gozo de la salvación. Alégrate, María, pues el Señor está contigo y te ha bendecido con la plenitud de su gracia. La Virgen escucha con avidez las palabras del ángel y pregunta cómo podrá cumplir la voluntad de Dios. ¿Cómo será eso? Pues no conozco varón. Mirar a María es verla dialogando con Dios y es sobre todo verla entregándose totalmente a Dios, ofreciéndose plenamente a Dios para la salvación de todos. Aquí está la esclava del Señor, hágase en mí según tu palabra. Y el Verbo se hizo carne y habitó entre nosotros, y en la verdadera humanidad del Verbo de Dios, asumida en las purísimas entrañas de la Virgen María, el mundo entero ha contemplado la gloria del Hijo unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad. Por todo esto María exclama: proclama mi alma la grandeza del Señor, se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador. Este es el gozo de la salvación. El hombre es un ser menesteroso de salvación, precisa ser rescatado, está esclavizado por el pecado y la muerte y necesita la libertad de la gracia y la redención. Dios, amor, es el único salvador para el hombre, el único amparo para el radical desamparo de los hombres, y envía a su Hijo, Dios de Dios, luz de luz, nacido de mujer, pues quiere Dios que en la plenitud de los tiempos la humanidad esté junto a la divinidad, presente y actuante en la acción salvadora. Y al llegar la plenitud de los tiempos, la primera presencia de la humanidad en los misterios de la salvación es la de María, cuando llena de gracia, consciente y libremente acoge la voluntad de Dios diciendo: hágase, aquí está la esclava del Señor. En este momento María es como la tenue y hermosa claridad de la aurora que precede al radiante sol que le da el ser y que es Jesucristo, su Hijo, nuestro Señor. Volvamos los ojos a María. Con ella entramos en el corazón del misterio de la Encarnación, pues ella vela y cuida y ampara a su Hijo Jesús en Belén, en el pobre portal, en el Calvario, al pie de la cruz. El que no cabe en el universo se encierra en sus entrañas, y aquel por que fueron hechas todas las cosas y todo se sostiene por él, recibe hecho hombre el amparo y los cuidados de María, su madre. Pues Dios, al hacerse hombre, toma partido y se identifica como la humanidad, con la humanidad menesterosa.
María entendió como nadie que el discípulo de Cristo ha de vivir para los demás, que no se puede seguir a Cristo si no es desviviéndose por todos. Y los evangelios nos muestran a la llena de gracia sirviendo a Isabel, preocupada en las bodas de Caná, amparando con amor de madre a los discípulos que tras la ascensión de Jesús a los cielos esperan la venida del Espíritu Santo. Acabamos de oír el Evangelio de San Juan. Clavado en la cruz, Jesús agoniza. Junto a él de pie estaba María. También estaba Juan. Mujer, dice a María, ahí tienes a tu hijo. Y a Juan, ahí tienes a tu madre. Jesús, con estas palabras, nos presenta a todos nosotros a María como hijos suyos. Madre le viene a decir, mira y cuida con amor, con el mismo con el que me amas, a todos los renacidos por la fe y el bautismo. Ellos llevan mi nombre. Mírame a mí en ellos, pues forman conmigo la Iglesia Santa de Dios. Extiende sobre ellos tu amor maternal. Acógelos, ampáralos, son tus hijos. Y a todos nosotros, a todos los cristianos, Jesús nos dice, mirad a María, ella es vuestra madre, ella es vuestro consuelo, ella es vuestro amparo. Y Valencia entera se acoge al amparo de María, a la que invoca con el dulce título de Verge dels Desamparats. Mare de Déu i Mare Nostra, Mare de tots, deixa que els valencians s'acostem a la teua capella i preguem sempre al teu fill, el nostre Senyor, per la vostra intercessió. Tenim, Mare, la mateixa confiança que Sor Isabel de Villena quan escrivia. El Senyor, fill seu, mostrant obeir a la Senyora com a mare molt cara, otorgarà llargament totes les coses a aquells que amb vera fe i devoció a sa merced la presenten. I els que reclamen a sa mare són per son fill oïts i socorreguts molt prest. Mare dels desamparats, ampara baix ton man la pàtria valenciana, un poble que avui i ara s'aplega i s'ajunta al cor de València per a pregar-vos, com diuen els vells gojos. Ampareu-nos, Gran Senyora, en totes necessitats, pues sou nostra amparadora, Mare dels desamparats. Ajuda-nos, Mare, a edificar un món més just i digne. Ajuda'ns, Mare, Mare dels desamparats i marginats, a fer una societat sense marginacions ni dependències, que aminore desequilibris i desigualtats, més plena de justícia social i més solidària, especialment en els que pateixen. Mare, Santa Maria dels Innocents, sols, orats i desamparats, vos que prenguéreu fa 500 anys títol i nom d'antigues obres assistencials, de primerencs servicis socials, ajudeu-nos a que el progrés econòmic suposa també progrés en la cultura, en l'humanisme i en la fe. Ajudeu a que el creixement no ens impedisca reconèixer els benaurats, vos que sou la mare de les benaventurances. Feliços els pobres en l'esperit, feliços els humils, feliços els que ploren, feliços els que tenen fam i set de ser justos, feliços els compassius, feliços els nets de cor, feliços els pacificadors, feliços els perseguits per causa de la justícia, perquè d'ells és el regne del cel. Ampareu-nos, Mare Nostra, necessitem que es miren els vostres ulls, plens de misericòrdia i d'amor, els vostres ulls de mare que velen nit i dia, tot el dia de tots els dies i tot al llarg de l'any, ulls de mare perquè tots trobem en ells la mirada que precisem en cada moment. Ampareu, Mare, als xiquets, que tots troben el calor i l'estima d'una família, que siguen desitjats i benvinguts i que veguen dels bons exemples dels pares i dels mestres, que una bona educació els prepare i forme el seu esperit com a regal de la bondat de Déu que són els xiquets. Ampareu, Mare, als nostres jóvens,
Protegiu-los de les presons, de les drogues i del sida. Que el seu cor noble i generós no oblide mai el bé, que visquen en plenitud els seus anys prometedors, donant testimoni de la grandesa de l'esperit. Que front a la desorientació i la decepció sàpien descobrir la extensió i profunditat del sentit cristià de l'amor. Empareu, Mare, als homes i a les dones, que tinguen consciència de la seva dignitat i dels valors de què són portadors, sent fidels a la seva missió social i al missatge de Jesucrist. Empara, Mare, a les famílies. Feu que els esposos descobrisquen el depòsit d'amor que comparteixen, que desitgen imitar a la família de Nazaret. Acompanya, Mare, especialment en el seu dolor a les famílies que s'han vist trencades per la violència terrorista. Empara, Mare, als treballadors per a que milloren les seves condicions de vida i de justícia social, però sobretot empara, ajuda als parats a trobar el pa i la llar, el treball i la vida plena. Empara, Mare, als qui pateixen, consola als qui ploren, acompanya als que tasten la soledat i als separats de la família en les clíniques, hospitals i residències. Dona llum per a rectificar la vida i retrobar la llibertat als presos. Dona serenitat i auxili als moribunds i conhort als familiars. Empara, Mare, als seminaristes. Donen moltes i bones vocacions també a la vida religiosa. Te'n demanem especialment avui, que és la teua festa i el dia que la Iglesia celebra la Jornada Mundial d'Oració per les Vocacions. Empara als sacerdots i als que es dediquen a l'apostolat. Dóna-los eficàcia per a comunicar-nos amb l'home d'avui, alegria en els treballs i fortalea en les contradiccions. Ajuda'ns a saber llegir els signes dels temps, a ser exemple del Déu de l'amor, ja que, sabent viure al món sense ser del món, impulsem a molts a aproximar-se al teu fill, el nostre Senyor. Empara, Mare, als creients i als que no creuen i busquen desesperadament la llum de la gràcia de la fe. Socorreu a la gent opresa i al trist, a l'absent i a l'emigrant, al pobre i a l'angoixat, a l'incomprès i al postergat, al marginat i al ferit, al perdut i al fatigat, al malalt i al pecador. Allunya guerres i discòrdies i fes regnar l'amor i la justícia. Empara famílies i pobles, homes i dones. Empara a tots els valencians i a tot el gènere humà, pues sou nostra emparadora, Mare dels desemparats. Empara-mos, Mare de Déu, en la nit i en el dia, en la vida i en la mort, en l'última agonia i en el tribunal de Déu. Empara-nos baix ton man, o Verge sobirana, o imatge beneïda, orgull de nostra terra, escut de nostra fe. De vos depèn la glòria, de vos depèn la vida, que sou l'emblema on resplendix el bé. Salve, Reina del cel i la terra. Salve, Verge dels desemparats. Salve, sempre adorada patrona. Salve, Mare dels bons valencians. Que així sigui. Paraules que tindrem que tornar a Creo escoltar i en un llegir. solo Dios, Padre És ara el Todopoderoso, moment de la professió de la nostra Creador del cielo y fe. de la tierra. Crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creo en un solo Señor Creador del Jesucristo, cel i de la terra, Hijo único de de Dios, totes les coses nacido visibles del i Padre invisibles, antes de todos los i en un sol Senyor Dios Jesucrist, de Dios, Fill unigènit luz de de Déu, luz, Dios nascut del verdadero Pare de abans Dios de tots els verdadero, segles, Déu engendrado, nascut de no Déu, creado, llum de la misma esplendor de la naturaleza llum, del Padre, Déu verdader, porque en nascut todo de Déu fue, verdader, que por engendrat, nosotros los no hombres creat, y por nuestra la mateixa salvación naturalesa del bajó del Pare, cielo, per ell tota y cosa por fou obra del creada, Espíritu Santo se el qual per encarnó de nosaltres, María els la homes, Virgen i per nostra y se hizo salvació, hombre, y davallà por del nuestra cel, causa i per obra fue de l'Espírit crucificado Sant, en tiempos de s'encarnat Poncio de la Pilato, Verge Maria i es feu padeció home, y fue sepultado, crucificat y després per resucitó al tercer nosaltres, día según sota la el poder de Escritura, Ponç Pilat. y subió al cielo, Martí fou y está sepultat, sentado a la derecha ressuscità del al Padre, tercer dia, y de com nuevo antic vendrá encara con les gloria Escriptures, para juzgar a s'apujà al vivos y cel, muertos, on y su seu a reino la dreta no del tendrá Pare. fin.
Creo en la el gloriós, Espíritu Santo, adjudicar els vius i els Señor y morts, dador de vida, i el seu que regnat no procede tindrà del fi. Padre y del Hijo, Crec que en con el l'Espírit Padre Sant, y el que Hijo Senyor, que recibe infon la una vida, misma adoración y i procedeix gloria, del Pare i y del que habló Fill, por los profetas. i juntament amb el Creo en Pare la i el Fill, Iglesia, que és que es adorat i una, glorificat, santa, que católica y parla per boca apostólica. dels profetes. Confieso que hay En una un sola solo Església, bautismo santa, para el perdón de catòlica i los pecados. apostòlica. Espero la Professo resurrección que de hi ha los un sol muertos baptisme y la vida que del perdona mundo el pecat, futuro. Amén. i espero la resurrecció dels morts Amb i la tota vida de la glòria. confiança, Amén. presentem les nostres súpliques a Déu, Pare ple de bondat, per mig de Jesucrist, el seu Fill, i la intercessió de Santa Maria dels Innocents, màrtirs i desemparats, nostra patrona i nostra Mare. Hem escoltat abans la paraula de Déu. Per sa Raó és santedat, que ara Déu el Papa escolta Joan Pau la nostra II, oració. representant de Jesucrist en la terra, per a que el missatge evangèlic d'amor, de justícia i de pau que proclama en força en totes parts trobi acollida sincera en el cor de tots els homes. Preguem, germans. Us ho Lo demanem, Senyor. Por la Iglesia de Dios que peregrina en Valencia, para que el Padre del Cielo nos conceda pronto el arzobispo bueno y prudente que necesitamos, y entre tanto llene de sabiduría y fortaleza a nuestro querido don Rafael, administrador diocesano de esta gran comunidad cristiana. Roguemos al Señor. Us ho demanem, Senyor. Pels que governen la nostra pàtria i totes les nacions del món, perquè en fer les lleis respecten de veritat els drets fonamentals de la persona humana i protegisquen especialment als xiquets, dèbils, indefensos i per això els més desemparats. Preguem, germans. Us ho demanem, Senyor. Por nuestros queridos enfermos, ancianos e impedidos que gracias a Televisión Valenciana y Radio Popular de Valencia tienen la alegría de participar desde sus hogares en esta solemne Eucaristía, para que encuentren alivio en su dolor, envueltos en el cariño sincero de sus familiares y amigos y comprendiendo desde la fe que unidos a Jesucristo que nos salvó en la cruz, sus vidas no son estériles, todo lo contrario, son las más fecundas para bien de la humanidad. Roguemos al Señor. Us ho demanem, Senyor, i això és el que desitgem. Pels arribar a nostres tots pares, vostès. que tant nos volen, i els mestres i catequistes, que en ells col·laboren en la nostra educació, perquè el Senyor, que els ha confiat esta missió tan gran i tan sacrificada, els enfortisca, perquè nos ajuden a caminar per la senda del bé, conduïts pels seus consells i, sobretot, per l'exemple de la seva vida. Preguem, germans. Vos ho demanem, Senyor. És el desig de tots l'arribar a vostès i ajuntar-nos així. Por nuestro davant de la muy Mare de Déu, querido la señor Mare dels arzobispo Desemparats. don Miguel Roca Cabanellas, que mientras estuvo entre nosotros presidió siempre esta misa de infantes, y también por todos los devotos de la Virgen que cada año esperaban con ilusión celebrar aquí la festividad de nuestra patrona y han dejado el destierro para ir a la patria, para que, como fruto de la sangre de valor infinito de Jesucristo, cuyos sacrificios se actualizan en el altar, tengan hoy el gozo aún mayor de participar plenamente de la visión de Dios, en compañía de la Santísima Virgen María, nuestra Madre, glorificada en cuerpo y alma en el cielo. Roguemos al Señor. Us ho demanem, Senyor. Per les vocacions a la vida d'especial consagració. En este dia de la Jornada Mundial d'Oració per les vocacions. Per a que els xiquets joves, escoltant la crida de Crist, vine i seguís-me, li respongam en alegria i generositat, imitant l'exemple de la Verge Maria. Preguem, germans.
Acolliu, Senyor, les peticions que haveu inspirat al vostre poble i per l'intercessió de la Verge Maria, Mare dels Desemparats, concediu-nos el que vos demanem amb fe. Per Jesucrist, nostre Senyor. Amén. I ara, amb l'ofrena del pa i el vi, que seran per tots després, pa de vida i beguda de salvació, és el cant de les ofrenes, el que escoltarem interpretat, com hem dit, per l'Orquestra Municipal de València. La colecta d'esta misa d'infantes Dirigits tots tiene per carácter en Josep extraordinario. Climent. Su finalidad es doble: Hem escoltat atender a los niños y les jóvenes de paraules nuestra diócesis del bisbe que por don causas Rafael. económicas o sociales Ha no subratllat pueden participar en algo campamentos o colonias de verano que tindrem que escoltar donde en un ambiente o llegir cristiano crezcan viviendo una los altra valores vegada. del Evangelio y i ampliar las prec instalaciones del fet campamento Casa en la Oral, nostra llengua dando así un per mayor tots, servicio y cobertura a todos los grupos per de els la xiquets, diócesis. per els Para la jovens, colecta, niños y jóvenes, per homes i dones, distintivos famílies, Càritas y Juniors. famílies trencades, per els treballadors i esperats, per els que pateixen i per els que busquen. Hermanos, para que este sacrificio mío y vuestro sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. Que el Senyor accepte de mans vostres aquest sacrifici, a lloança i glòria del seu nom, i també per al nostre bé, i de Al tota la seva venerar la santa memòria Església. de la Verge Maria, Mare del vostre Fill i Mare dels Desemparats, vos preguem, Senyor i Déu nostre, que l'ofrena que vos presentem nos transforme, per la gràcia vostra, en oblació viva i perenne. Per Crist nostre Senyor. Amén. El Senyor siga amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Els elevem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És just i necessari. És just i necessari. És realment just. És el nostre deure i és la nostra salvació que sempre i en tot lloc vos donem gràcies, Senyor, Pare Sant, Déu Totpoderós i Etern, per Crist nostre Senyor, perquè al concedir-nos el goig de celebrar avui la festa de la Verge Maria, Mare de Déu dels Desemparats, nos la proposeu com a model de fidelitat a la vostra paraula i nos oferiu
com a empar en el nostre desvaliment i com a estímul constant per a la nostra caritat. Per això, amb els àngels i els sants, vos aclamem plens d'alegria, dient sense parar. El prefaci i l'himne Santo aclamatori eres, del en Salt verdad, Señor, comença fuente la de toda pregària santidad. eucarística. Por eso te El moment pedimos que central de tota santifiques Eucaristía. estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por todos los hombres para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció. Así Esperem pues, Padre, el vostre al retorn, celebrar ahora el Señor memorial Jesús. de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra y reunida aquí en el domingo, día en que Cristo ha vencido a la muerte y nos ha hecho partícipes de su vida inmortal. Y con el Papa Juan Pablo, conmigo, indigno siervo tuyo, y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección y de todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María, la Virgen Madre de Dios, los apóstoles, y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Són les intercessions que acaben en esta doxologia. Por Cristo, con Él y en Él, a ti, Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. De segles. Amén. Fieles a la recomendación del Salvador y siguiendo su divina enseñanza, nos atrevemos a decir:
cel. Siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Faces la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació. Ens allibereu-nos de qualsevol mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador, Jesucristo. Perquè són vostres, per sempre, el regne, el poder i la Señor glòria. Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con vosotros. I amb el vostre esperit. Daos fraternalmente la paz. Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Senyor, no sóc digne de que entreu a ma casa. Digueu només de paraula i serà salva la meua ànima. A continuación saldrán los sacerdotes y ministros extraordinarios a distribuir la Sagrada Comunión. Los fieles que no tengan acceso el moment a los pasillos de la donde estarán comunió. estos sacerdotes y ministros extraordinarios Comunió tendrán la és que posibilidad estem inmediata així, a la de plaça. comulgar en las iglesias cercanas a esta plaza. Comunió Santa Iglesia Catedral, amb Déu San Pare, Martín, Padres Franciscanos, Pare de tots, sobre todo la Basílica, amb Teresa Jesucrist, Patrona. eixe pa i eixe vi, que ara són el seu cos, la seva sang, que ens neteja. I amb l'esperit que fa que estiguem així junts.
Hem escoltat del mestre Josep Climent el Magnificat, el càntic de la Mare de Déu. A ell ha fet referència don Rafael en la seva homilia. És la resposta de la Mare de Déu donant gràcies i fent cas a l'anunci de l'àngel. Alegreu-vos, Maria. La meva ànima s'alegra en Déu, el meu Salvador. Mare dels desemparats, com a mare nostra i com a mare d'aquell que va xillar a Déu. Déu, per què m'heu deixat? I mare dels innocents, com a mare d'aquell de qui es va dir este home de veritat era innocent. Per això tots, desemparats, innocents, les nostres veus i les nostres situacions són enteses per la Mare de Déu, Mare nostra dels desemparats, Mare que mos vol a tots. Estaven dient que el bisbe en Rafael ha subratllat en la seva homilia eixa alegria de la salvació.
El cant del Magnificat és un diàleg amb Déu i un oferir-se a Déu. Alimentats amb el cos i la sang del vostre Fill, vos supliquem, Senyor, que els que hem celebrat la solemnitat de la sempre Verge Maria, mos dediquem, com ella ho feu, al vostre pla de salvació sobre els homes. Per Crist nostre Senyor. Amén. Beneït siga el nom del Senyor. Ara i per tots els segles. El nostre auxili és el nom del Senyor, Que ha fet el cel i la terra. Vos benedisca Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Amb l'oració després de la comunió, llista benedicció episcopal, ha acabat la Santa Missa. Són els gojos de la Mare de Déu dels Desemparats, d'en Agustí, Alamà i Rodrigo. L'home necessitat de la seva radical de actos extraordinarios soledat que Valencia ha trobat dedica a la Virgen de la los radical Desamparados. companyia La de misa Déu de infantes es el amb homenaje nosaltres de en los Jesucrist. niños y niñas a nuestra patrona. Estem Queremos acompanyats felicitar de corazón a los aquí presentes que tan bellamente han cantado a María, representando a todos los niños y niñas de Valencia. Queremos manifestar también nuestro agradecimiento a los responsables de los colegios que les han acompañado y han hecho posible esta hermosa celebración, al coro infantil Juan Bautista Comes y a su director. Agradecimiento muy sincero que hacemos extensivo a los componentes de la Orquesta Municipal, que con su intervención cada año dan tanta brillantez a esta misa de infantes. La última palabra de agradecimiento va dirigida a los responsables técnicos y colaboradores de Televisión Valenciana y Radio Popular de Valencia, que han hecho posible una vez más que este acto, uno de los más hermosos de la fiesta, haya llenado de alegría a tantos valencianos amantes de la Virgen, enfermos e impedidos, que han tenido la oportunidad de participar
desde sus propias casas. Moltes En este gràcies, momento, de facilitat. como broche de oro, la fallera mayor infantil de este año, con la súplica ya popular que compuso don Marcelino Laechea, se va a dirigir a Nuestra Señora de los Desamparados, pidiéndole nos ampare a todos. Inmediatamente, la fallera mayor infantil y su corte de honor harán una ofrenda de flores. I perquè estem acompanyats en este nostre caminar i tenim avui com a validora a la Verge, és perquè li podem parlar en aquestes paraules ja velles i noves cada dia. Ampara-nos, Senyora i Mare Nostra. Ampara les nostres famílies, els nostres pobles, a la nostra Espanya, al nostre món actual. Ajunta guerres i discòrdies. Als cors dividits, unís-los en l'alegria de sentir-se junt a tu, fills teus. Dona a tots paz, abric i amorosa llar. Dona salut als malalts, paciència en el dolor als que patixen, consol als trists, il·lusió als qui l'han perduda. Aparta de les ments l'error i dels cors la debilitat. Mou als pecadors a retornar a ells i als justs a més alta virtut. Fes-nos viure cantant-te i que anem en el teu nom en els llavis a contemplar-te en la glòria junt al teu Fill Jesucrist, que en el Pare i l'Espírit Sant viu i regna Déu pels segles dels segles. Amén. Paraules de tots. Paraules acollides per tots i que esperem Déu hagi escoltat per mig de la nostra fallera major infantil. Hem arribat ja al final. Queden els moments de despedida, els que ens hem saludat al començar aquesta Santa Missa. En el himne oficial a la Mare de Déu dels Desamparats del mestre Romeu.
taller i en el camp remoregen càntics d'amor i himne de I fins així el primer acte que Canal 9 Televisió Valenciana els ha oferit en directe, la missa d'infants en este dia de la Verge, dia de la Mare de Déu i de Desemparats, el gran dia de la festa a València. Gràcies
a Ferran Salom, que ens està comentant els aspectes més importants d'esta missa d'infants. Bon dia i moltes gràcies, Ferran Salom. Bon dia a I fins tots una i altra a volta. vosaltres, i hasta l'any que ve, si Déu vol. Gràcies. I a tots vostès, la convocatòria queda per a d'ací una hora aproximadament, a les 10:30 del matí, quan tornarà a estar en directe Canal Televisió Valenciana des d'esta plaça de la Mare de Déu, d'esta plaça de la Verge, València, per oferir-les l'altre acte important el dia d'avui, des que consta este dia de la festa de la Mercè de Desemparats, com serà el trasllat des de la Basílica fins a la Santa Església Catedral. Després, a la vesprada, tindrà lloc dins del programa d'actes la processó per els carrers itinerari de costum, com cada any a ser València. Així que serà a les 10:30 quan el trasllat de la Mare de Déu estiga als hogars de tots vostès, que no poden estar així a València avui, en esta festa de la Mare de Desemparats, i que Arnau es fa arribar com dia Don Basilio, fa uns instants, en la final. Fins a la porta esta on estem veient ja sirialots i preparats. És un recorregut, diríem, indescriptible. Pensa que han estat tota la nit ahir els que van aportar ara mateix a la Mare de Déu per eixir per la porta i han estat pronunciant des de càntics, des d'aclamacions, i clar, es fa molt lent el trosset este perquè ja t'he dit que és un moment d'intensitat, de crits, d'enfervoritzat per tots aquells que volen tindre a gala el poder portar a la Mare de Déu i traure-la a la porta per a presentar-la per a tots els valencians. Bé, al llarg de tota la transmissió tindrem ocasió d'anar raonant amb Joan Antoni Reig Pla. Ara el que volíem raonar també, abans de que comenci el trasllat, que isca la imatge a la plaça de la Verge, és en el professor Miguel Galvis, que és l'encarregat, junt al seu equip, de preparar cada any el tapís que dedica a la Verge i que està col·locat a la façana de la Basílica. És el que presideix tots els actes que anualment es fan en este dia de la Verge. Així tenim ja el tapís. Bon dia, Miguel Galvis. Bon dia. Podria vostè anar a explicar-nos una miqueta què ha fet enguany, perquè cada any canvia totalment el que referís, el que és el tapís, etc. Pot acostar-se una miqueta al micròfon, si és tan amable, i podem anar explicant als telespectadors de Canal Televisió Valenciana qué representa el tapiz de enguany. Bueno, Este que ya veiem así. El tapiz de este año se recrea en las imágenes de varios oficios artesanos, teniendo como referencia histórica principal los gremios profesionales medievales, todos ellos con gran devoción religiosa. Estos oficios y otros que no han podido representarse por falta de espacio tuvieron una gran importancia social en la Edad Media, pues pretendían con su trabajo fomentar el nivel de calidad y de diseño de sus obras, intentando concienciar a la gente en los valores de las artes decorativas y visuales. Bien, si quieres te sigo explicando ahora en qué consta cada oficio. Por ejemplo. Por ejemplo, comienza el recorrido alrededor de la Virgen con unos barcos situados en el puerto de Valencia. Para seguir, si nos situamos bajo a la derecha del tapiz, para seguir con el alfarero, que está con sus cerámicas trabajando alrededor de unos platos, unos cacharros, una masa de barro. Luego tenemos el sombrerero, que está inmediatamente debajo de la Virgen, con un par de sombreros ahí de un cierto aire andaluz, pero que desde luego no tienen nada que ver. Luego está el almendriñero, que está debajo mismo, el alpargatero, el cerero, que es este que está situado al lado mismo del sombrerero, que está con los cirios ahí colgando. Después tenemos el cestero, que tiene una cesta enorme, impresionante, que está confeccionando ya prácticamente terminada, para pasar luego al tapicero y al carpintero. Y hay una encajera que es pues una encajera que no corresponde a ningún tiempo, sino a todos los tiempos, enmarcada en un arco del Renacimiento valenciano, que procede del Palacio de Duque de Mandas, que actualmente en estos momentos está situado en Viveros, dando al Museo de Bellas Artes de San Pío V. Si queréis que continuamos, pues por la parte de arriba vemos, a través de ese arco, vemos una serie de máquinas que darían paso al siglo XIX, que son unas máquinas intemporales, o sea, unas máquinas más bien no temporales, sino más bien deshumanizadas, sin ninguna persona, que luego dan paso ya a la derecha, arriba a la derecha, pues a una imagen de una vidriera contemporánea. Y es así como termina ese recorrido que hacemos desde el siglo XV hasta nuestra época. Pues, señor Galvis, ¿cuánta gente treballa amb vostè y cuántos días utilicen para hacer este tapiz? Bien, el tapiz realmente lo empezamos siempre en Navidades. Las ideas empiezan a surgir. Este, eso ha sido un tapiz muy complicado.
ha sido el resultado de hasta 3 bocetos. Nunca me había pasado una cosa así, de repetir un boceto y no quedarme contento y buscar otro y otro. Bien, luego empezamos en Fallas y empezamos un equipo de 7 personas, que van grapando la cuerda, esta cuerda que se ve este año muy bien porque representa, es un tapiz de este año, que no lo he mencionado, representa una gran vidriera. Vemos unas líneas verticales y horizontales, que son las que el emplomado que está sujetando en todo momento el tapiz, y luego vemos toda la serie de emplomados pequeñitos que se ven perfectamente. Nunca había tenido tanta representación la cuerda en este año en el tapiz. ¿Cuánta flor, más o menos? Bueno, aquí tengo que decir una cosa importante, y es que el día que se pone la flor natural, ese día he tenido por la mañana un equipo de 50 personas y por la tarde otro equipo de otras 50 personas. És que no pot entendre's, no pot deixar-ho, no pot fer-ho en temps per davant perquè la flor... No, exactamente. O sea, tenemos un equipo de 7 personas hasta la víspera del sábado, o sea, hasta 2 días antes, en donde evidentemente ahí se trabaja con una gran cantidad de gente para poder colocar los 1.200 paquetes de flor que hemos puesto este año. 1.200 paquets de flor. 1.200. Tinc entès que ha dit vostè recentment que això és una tradició ja de pare a fill, etc. Quan ja tenim així a la Mare de Déu a punt d'eixir, senyor Galvis, enhorabona i moltes gràcies. Gràcies a vostè. Gràcies. I ara el que hem de fer ja, Joan Antoni, res pla és anar comentant. La imatge de la Mare de Déu ja ha fet el recorregut interior, des de la sacristia fins a la plaça. Ja està l'eixida amb aquesta porta, però ara encara no havia acabat la missa d'infants, ja estaven agafant posicions tota aquesta gent que està allà al voltant d'esta porta. Sí, és el poble de València que vol aclamar a la seva reina i patrona. Així, valencians que habiteu a les terres d'Alacant, de Castelló i de València, així apareix la reina, la patrona per a tots. Ella és la mare que a tots es abraça i es dona el cor de germans per a formar una bona família. Per això és que estan portant-la, que estan intentant tocar-la, abraçar-la, estan com manifestant que entre tots hem de formar un poble apinyat, junt a la nostra mare, junt a la que és mare dels desemparats. És un moment sempre impressionant, el moment de mostrar-se ella, en el seu rostre de benevolència, com la mare que mira amb bons ulls a tots els seus fills. I ja veuen vostès, telespectadors que no Televisió Valenciana, com està la plaça de la Mare de Déu a València de públic. L'oratge acompanya perfectament, fa un dia extraordinari, i això ajuda a que la gent s'acosti a aquesta plaça i visca tan de prop aquesta festa tan important per a tots els valencians com és el de la festa de la Mare dels Desemparats, i dins de la festa este acte, que no té sabor en ningun altre acte. És una cosa distinta, que així n'hi ha gent de tot tipus i de condició, d'ideals polítics, de tot, gent jove, major, de menys major, de tots. Això no s'acabarà mai, perquè com veuen, n'hi ha de tot. I mira el xicona, per exemple, que està agafada a la columna, una xica jove. I després a Juntadella, però hi haurà gent més major, n'hi ha gent més jove. És curiós i especialment veure com molta gent jove va acostant-se cada més a la ciutat de la Mare de Déu. És impressionant veure aquestes imatges en què el sentiment a voltes tapa hasta la mateixa boca per a poder expressar el que no voldria dir. És la Mare de Déu que és arropat per tots, formant allí com un cordó entorn a ella. Una Mare de Déu que, com tots sabem, nasqué gràcies a un sermó d'un pare. La història de la Mare de Déu és una història que tots els valencians portem dentro al cor, perquè en este sermó del pare Mestedari, pare Cofré, que quan va a predicar a la Seu va contemplar com els més desheretats d'este món, especialment els locos que s'anaven pel carrer sense ningú que els recollirà, va instar a la bona voluntat i al cor dels valencians per a que formara una institució que els arreplegara. I ahir començà el que va ser el primer hospital psiquiàtric del món. I això és una gala que porta a València sempre, perquè va ser, junt a la predicació d'este pare mercenari, l'acció de tot un poble que va voler immediatament respondre. Joan Antoni, anem a callar un segon nosaltres i podem escoltar al millor tot el que diu la gent. Mira com inclinen, i això que volien evitar-ho fent una anda nova, com comentarem després, amb el president dels seguidors de la Verge, que també està així a nosaltres en aquesta casa vestuari. Però mira com se l'endeixen a la imatge, com la intenten citar, després la tornaran a alçar. Veiem si podem escoltar el que diu la gent.
contemplem com la Mare de Déu, la Talla, que és la peregrina, porta baix els dos xiquets que representen els innocents màrtirs, perquè la primera advocació que es donà a la Mare de Déu, que va fer construir la confraria per a l'hospital, la va dedicar a Santa Maria dels Innocents Màrtirs, recordant aquells que moriren en temps d'Herodes. Pel temps, quan la Mare de Déu va anar ja despertant el calor i la devoció dels valencians, mirant com acompanyava a tots aquells que eren ajusticiats i que ningú tenien per a poder ser recollits a l'hora de la mort, poquet a poquet va anar sembrant este nom tan bonic que ara tots els valencians tenim a gala dir-li, Mare dels Desemparats. Sí, continua. No, començar tenint aquesta advocació, Santa Maria dels Innocents Màrtirs, i poquet a poquet com el poble, des d'aquesta advocació dels innocents, anar portant-li, sense oblidar-la, a mirar com ella empara a tots. Mare dels Desemparats és el títol. La pugen, la baixen, la menegen, la deixen a una banda, la deixen a una altra banda, i sembla que no pot caure mai aquesta imatge, no pot tocar mai a terra, no pot caure perquè no n'hi ha espai. Està tan apinyada la gent que és impossible que pugui caure cap lloc aquí. Sembla que va per damunt dels caps, que no la porta ningú, i sí que la porta, com ara després comprovarem. La duen els muscles, però sembla que va per damunt del cap, i fa un momentet que així per la porta i que poquets metres ha avançat encara, no? Sí, és este moment, és el moment en què és portar per tots en massa, formant un grup, i és difícil avançar. Però poquet a poquet els mateixos portadors que van controlar un poquet també fent com a guia, aniran obrint camí. Tenim que oblidar que la Mare de Déu porta als seus braços al xiquet. És ella la Mare de l'Esperança, perquè ha portat a este món a Jesucrist, el seu fill, que d'una manera molt ingènua el xiquet porta la creu, indicant que aquest és el seu camí, una creu molt adornada, com és sempre tot lo valencià, molt barroc, sempre molt recarregat, però és la creu que porta indicant que aquest és el camí que ens té que portar a tots a seguir-le a ell com a principi de salvació. Així que estem escoltant bé a la gent que vitoreja a la Verge de Desemparats, a la Mare de Desemparats, i tornem a veure si escoltem ja, a més tenim un so perfecte ara. Ja està molt a prop de la font, eh? Has fet un recorregut ara més ràpid en aquests últims instants. El que dia Joan Antoni van obrint camí, els portadors mateixa de l'Anda, de la Verge. Contemplem al fondo els canonges de la Seu, que sempre són en què companyia del bisbe van dirigint aquest trasllat des de la Basílica fins a la catedral. Ara la veiem a ella que va caminant, la creu que obri camí, i ens dona la impressió moltes voltes quan camina així una lleugera, que és com un mar que va portant-la, i és una imatge... Sí, que s'anava sobre la mar, en compte d'anar en terra ferma, no? És la mar de les mans bones i dels bons cors que volen portar-la per damunt, exaltant la figura de la mare, perquè aquí a cap, Mare dels Desemparats és també símbol de totes les mares de família. És un dia especial per a totes aquelles que porten el seu nom. La Verge rep tot tipus de piropos per banda de la gent. Ara podem contemplar-la de front. Veiem que és una talla de madera, els dos xiquets baix, porta la vara i damunt una Azucena, que és la flor que indica que en un principi era mirar com immaculada, ella és el símbol de la Corea. La corona, amb la qual el poble valencià la va coronar l'any 1923. El record de la corona que porta la imatge autèntica que està dins la basílica. I el nom de la G. Perudeta no és un nom de Baix, no és l'entré de Baix. Així a València hi ha molt costum als pobles de treure ràpidament un cognom o un apodo a la gent, però l'apodo tret a la Verge de Desemparats de la G. Perudeta té també una raó. La raó de que ella anava portant, cobrint els fèretres d'aquells que eren ajusticiats i que eren deixats sense ningú que es poguera replegar. Ella cobria
la mortalla i per això la van fer inclineta. I ara és una imatge que té una ternura especial per a tots nosaltres, perquè ve a indicar com la mare que s'inclina volent abraçar a tots els seus fills, els valencians. D'ahir la Geperudeta, sempre en esta imatge que recorda que ella, ja que era adjacent, podia estar sempre inclinada perquè vegin el seu rostre. I la xiqueta és tot un símbol de lo que podria ser una família que sap donar el fruit de les seves entranyes i presentar-lo a la Mare de Déu. Hay que veure com passen per damunt de tots els caps, els xiquets, per acostar-se a la Verge, tocar, arrencar que siga el mant i una altra volta tornar darrere. Dóna la impressió de que enguany el traslado està portant-se d'una manera molt ordenada. Sí, i molt més ràpida, que ha tingut una miqueta de parada a l'eixida, que també és normal, perquè està la gent molt amontonada a l'eixida de la Basílica, però ja està pegant la volta a la font i està pràcticament enfilant el carrer del Micalet. Sí, els portadors deuen estar contents, perquè... Jo volia comentar la novetat de l'Anda, però volia comentar-la amb el president de seguidors de la Verge, que estava citat i l'hem vist així a la casa vestuari, però de moment s'ha desaparegut. Igual se n'ha baixat correguent a algo i tornarà a pujar després. Podem recordar que la imatge, abans de el que va ser este trasllat tan multitudinari, era sempre un privilegi dels seminaristes. Eren ells l'encarregat de portar-la. Era antes una processó molt més ordenada, no tan multitudinària com ara, però ja des que va vindre aquella reacció enfront a aquell diputat que dia que et deia més boig que la Mare de Déu, ja el poble va eixir en massa a la plaça i entonces ja va néixer aquest tipus de trasllat que té la seva originalitat. L'any que ve serà una data molt important per a la commemoració d'esta festivitat de la Verge de Desemparats aquí a València, la patrona de València, i ja que celebrarà en 1993 els 500 anys de l'advocació a la Sagrada Verge Maria de Desemparats. Hi ha que pensar que font immediat, quasi. És una cosa que després de lo que estàvem comentant del primer títol, Santa Maria dels Innocents, ja en el 1493 va ser ella advocar en aquest títol de Mare dels Desemparats. Ara farem els 500 anys. Sí, el 3 de juny de 1493, Ferran el Catòlic concedia a la confraria de la Verge el títol de la Sagrada Verge dels Innocents i dels Desemparats. Clar, l'any que ve es complirà i serà la data important dels 500 anys, quan està ja pràcticament passant per davant de la porta de la casa vestuari, les flors que cauen de les cases, per als voltants on passa el trasllat, que va molt més a pressa del que havia anat en anys anteriors. Sembla que l'Anda, ja anem a comentar nosaltres, veiem vostès com tiren les flors, són les components de la cor d'honor infantil que estan a un dels balcons de casa vestuari i estan instal·lats els llocs de comentaristes de Canal Televisió Valenciana, que recordem s'ofereix en directe des de la plaça de la Verge a València, el trasllat de la imatge de la Verge des de la seva basílica fins a la Santa Església Catedral. Ahí estan, en aquest moment. Anem a sentir i a escoltar al públic. Ese crio. Està front a la porta dels Apòstols de la catedral, ara està sent restaurada i esperem que pront ja tots els valencians puguem veure esta, que és una de les portes més boniques de la Seu, ja reposats tots els apòstols. Una imatge esplèndida de la creu, la senyera, la patrona de tots els valencians, i este xiquet que l'acosten als peus de la Mare. El xiquet menut. El pobre xiquet que el duen per damunt de tots els braços, com vostès, a fi anirà a parar al seu pare i a la seva mare. No sé si plora o no plora, perquè encara no l'hem vist de cara, però igual està content, perquè com el duen en volant des de quasi per allà, està naixent un futur portador de la Mare de Déu. I no s'acaben mai, no s'acaben, Antoni, i un any, i un altre any. I el que diem abans, això passa com a Galvis de pares a fills, i Galvis, Miguel Galvis, que deia que ell farà el tapís fins que puga. Ja no posa una data determinada. Jo, mentre puga, faré el tapís de la Verge. Una imatge perfecta, un pla perfecte que ens dona el nostre realitzador Joaquim Ojeda quan està passant per davant de la porta dels Apòstols de la catedral, que està en restauració. I anem a escoltar els gritos que diuen. Veurem si algun altre personatge puja al muscle
enguany i anem a davant, perquè no ve el senyor De Vis, el president dels seguidors de la Verge, en el camp raonar fa uns instants, així fora, no sé què ha desaparegut. ¡Visca la más drogadicte! ¡Visca la más treballador! ¡Visca la más que no tenen mare! ¡Visca la mare dels locos! ¡Visca la mare dels malalts! ¡Visca la moreneta! ¡Visca la xaperudeta! ¡Visca la rosa perfumada! ¡Visca la mística Susana! ¡Visca la bestiars, tots i una Déu! ¡Visca la mare de Déu! Suposo que han escoltat perfectament els espectadors que no Televisió Valenciana, els Beatles, de la gent, i de quan en quan també ven vostès com es tiren aigua perquè fa un muntó de calor avui, quan no té perfecte. I anem a veure què diu aquest home, anem a veure. Mai mos desampareu, ni en la vida ni en la mort, ni en els tribunals de Déu. Visca la perla del Túria, visca nostra mareta, visca nostra reina, visca la mare del Rosco, visca la mare... És curiós com els valencians sempre relacionem el nom de la Mare de Déu a totes les necessitats més fortes que sentim en la vida. Els locos, aquells que són abandonats, els drogadictes, els malalts, aquells que viuen el desemparo d'este món, especialment totes aquelles persones que no tenen una llar, una casa, on poder gozar del bé de la família i del calor de la mare. Abans de fer l'anda que han fet enguany, les barres de l'anda, que la portaven 20 persones, enguany la duen 40 persones, i sembla que ha sigut una bona idea, és un èxit perquè ja està dins del carrer del Micalet i a punt d'arribar a la porta dels ferros de la catedral, però no per ter que fer l'entrada, i la porten 40 homes, 40 persones. Abans la duien 20, l'any passat per exemple la duien 20, enguany 40, i ha sigut un bon experiment pel que podem veure amb molta més rapidesa, i també el mant està tapat per un mant de polièster per a evitar que s'enduguen trossets, com s'enduguen tots els anys, i després tindre que fer mans nous i cada any reparacions, etc. L'han cobert d'un mant de polièster i per baix du el mant verdadero, el mant de la Verge. Vegin vostès quina cortina especial de flor que cauen des dels balcons d'este estret carrer del Micalet. Hem de recordar que la Mare de Déu dels Desemparats ha anat acompanyant a lo llarg de tota la història distintes obres de caritat que han nascut al seu calor. De manera especial ressalta aquesta obra impressionant de les hermanites de los ancianos desamparados, que la tenen ella per patrona i que l'han portat per arreu de tot el món. Ella i el seu nom han cruzat les fronteres d'Espanya. Ben expressat per lo que podia ser també una interpretació del tapís que hem vist enguany, el barco que porta aquella acció del descobriment en el qual Sant Àngel va col·laborar com a valencià per al descobriment d'Amèrica, i a la volta tants missioners valencians que estan arreu de tot el món i que hi ha tantes capelles per tot el món que tenen la vocació de Mare dels Desemparats. Una imatge de la Mare dels Desemparats que ja està dins del carrer del Micalet i que suposem que si tot va com ha anat fins ara, Joan Antoni en uns instants està en la catedral. Jo crec que estaran molt contents els seguidors perquè no han vist un trasllat molt ordenat i que va en una lleugeresa que és realment, jo crec que anem guanyant. I hem vist també com s'ha fet menys el de doblar-la, de girar-la d'una banda, de girar-la cap a l'altra, encara que ara, per desdir-me a mi, una miqueta estan inclinant com heu dit. Veuen vostès, aquest home ara major damunt dels muscles dels que l'acompanyen. Abans hem vist a un xic jove, abans hem vist a una xica. I ja tenim així amb nosaltres al president dels seguidors de la Verge, que imagine, senyor Joan Artur de Vis, que estarà content, no molt content ara de veure la posició de la imatge, perquè vostè no és molt partidari de que la duguen així, però sí que estarà content perquè està acabant ja el recorregut per el carrer del Micalet. I això ha sigut amb molta rapidesa i sembla que serà a la nova anda que han fet vostès, a l'anda nova de més braços, més llargs i 40 homes en comptes de 20. Bueno, content de que l'ha fet tan a pressa, no. Tindria que pegar una altra volta, perquè... En mitja hora? No pot acabar tan pronto. Pràcticament. Haurà que inventar alguna cosa perquè dure. Ara, content de com va la Mare de Déu, sí. Jo diria això, però que vostè dia l'any passat, que
es va massa llarg a voltes el recorregut, de que l'anda no la duen com Déu mana i que per això tenim que pensar alguna cosa. Ja havíem pensat en fer les barres més llargues i la du més gent i va més a pressa. Sí, ara van 40, s'ha tret cada barra 1,30 més per cada punta. Entonces, l'únic problema que continuem veient és que la Medeu té que eixir a muscles ja de la basílica. Si ja eix a muscles, la Medeu ja no va eixir. Ja. Entonces... I avui ha eixit a muscles o no? No, però ha pujat per cada alt. No ha eixit perquè, com era la primera volta, al traure les barres encara no tenien pràctica, però bueno, s'ha aconseguit i ahí està. I està a punt d'arribar a la Porta del Ferro, està rondant, pegant ja la volta al Micalet, i en un instant estarà davant de la Porta del Ferro de la catedral, així la tenim ja, i farà la seva entrada. Així que no content el senyor David perquè s'ha fet el recorregut molt ràpid, però sí content per el resultat que ha donat. Del resultat del trasllat. S'han de fer una cosa perquè queden tots molt contents, que entre com va i que duri una miqueta més, no? Entre bé, però que duri una miqueta més. Senyor David, moltes gràcies. L'any que ve la frenarem un poquet. L'any que ve ja parlarem de les novetats. Moltes gràcies i bon dia. Adéu. I ja també, per acabar en la ronda de convidats que tenim a sessió de comentaristes, tenim el Luis Garrido, director de l'Escolania de la Verge, al que hem preguntat tan sols un parell de coses. Com està l'Escolania en l'actualitat? Com va? Bueno, la Escolanía está ahora en pleno centro de actividades, la festividad de nuestra patrona, y estamos ahora preparando para mañana la Ronda de la Verge, donde cantaremos esa ronda maravillosa junto con otros coros y la banda municipal de nuestra patrona. Els xiquets, no falten mai xiquets, sempre en tenim tots els que fan falta o... Bueno, es un centro muy peculiar y al ser muy peculiar pues siempre pues hay, en estos momentos la Escolanía tiene alumnado y esta ahora la nueva convocatoria. Gràcies, senyor Garrido, per acompanyar-nos nosaltres estos minuts també. I Joan Antoni està entrant ja dins... mateixa de la porta de els Ferros, que és una exaltació precisament, és la porta barroca, és la exaltació a la figura de la Verge, a l'Assumpta, i ahí estan tots els sants valencians, i ara està junt davant de la porta de la seu, que és la porta principal. I estem utilitzant en Canal Televisió Valenciana una tècnica nova, és una càmera incrustada amb una grua, es diu la càmera de cap talent, que es mou per control remot, i és la que estem utilitzant en aquest instant mateix quan la Verge, quan la Mare de Desemparats fa la seva entrada, com sempre d'esquena, a la Catedral de València. Després eixirà d'ací en processó esta vesprada fins alrededor de les 7 de la vesprada. Hem de recordar que la catedral es diu així per ser la càtedra del bisbe, és l'església mare de tota la diòcesis de València, i ella ara és qui entra a la seu mare de totes les esglésies i va ser entronitzada amunt de l'altar per a celebrar en goig l'Eucaristia. Entra així molt bé de la basílica, no entra tan massa bé dins de la catedral, Joan Antoni, però el que sí que ha entrat és una rapidesa enorme. Mitja hora justeta, el trasllat d'enguany. Sembla que serà un dels més ràpids que jo recorde, i n'ha fet molts en esta vida de trasllat. Sí. Està com volent inclinar-se, com si no volgueren deixar-la entrar dins de la catedral, o volgueren tindre un rato més. Voldria recordar que la Mare de Déu acompanya totes les famílies valencianes. Jo crec que no deu de faltar en ninguna llar la imatge de la Verge. Per això les famílies cristianes voldran celebrar-la també, i així ho van organitzar per al 14 de juny, que hi haurà un acte de famílies cristianes junt a la Mare dels Desemparats en la plaça Bols, 14 de juny a les 7 de la vesprada, con un acte d'homenatge a la família cristiana junt a la Verge dels Desemparats. Del pla exterior de la catedral i tot el recorregut hem passat fa uns instants a un pla també ja interior dins de la catedral, on està també esperant a rebre, estan esperant a rebre a la Verge un gran públic. Aquest és el pla interior de la catedral, que ens aplaudiments ja perquè acaba de fer la seva entrada a la catedral la Mare de Déu de Sant Pere. Per això hem d'estar orgullosos de la nostra seu. És una seu repristinada, és una seu que ha estat després de les últimes restauracions per a grans celebracions com esta, en què els valencians van a celebrar la missa en honor a la seva patrona. Bé, Joan Antoni, res pla, hem acabat perquè la Verge ja està en la Santa Església Catedral. El recorregut des de la Basílica fins a la Catedral ha cobert avui tan sols alrededor al voltant de 30 minuts. El que dia el senyor de Vix, hi haurà que fer el que han fet ara, l'han d'arreglar-la com l'han arreglat, en compte de dur-la 20 persones, l'han dut 40 i s'ha donat un bon resultat. Ara el que han de fer ja és procurar que també duri una miqueta més. Moltes gràcies i fins una altra volta. I a vostès, amics telespectadors de Canal Televisió Valenciana, fins així els dos actes en directe que els hem oferit en este dia de la Verge. La missa d'infants a les 8 del matí i ara
este trasllat de la Mare de Déu de Sant Parat. Fins una altra volta, adeu i molt bon dia.